La cursa es va iniciar per la tarda i van participar tots els alumnes de l'institut. La intenció no era qui arribava primer, sinó ajudar, cadascun amb el seu esforç. Aquesta iniciativa té un doble objectiu. En primer lloc, desenvolupar un esperit crític entre els joves davant de les injustícies del món respecte als drets dels nens i nenes. Però, en altra banda, aconseguir diners per ajudar a millorar la vida de milers de nens, en concret els de la República Democràtica del Congo. Això és una iniciativa que fa la ONG Save the Children, que cada any destina una cursa solidària, es diuen quilòmetres solidaris, per una causa relacionada al Tercer Món. L'any passat va ser pel terratrèmol d'Haití i enguany és pel Congo, que fa poc que acaba una guerra civil que dura més de 30 anys i s'han destruït pràcticament més de la tercera part de les escoles del Congo, i amb aquestes curses se recapten diners per reconstruir les escoles trencades per la guerra. La cursa es va realitzar pels carrers propers a l'institut.